The last three weeks for me, it's like the right things to happen, to get into a new stage or level or resolving this issue. At least like, I'm sure we are not going to resolve it in this few days, but this will remind again everyone that we still exist and we have the mind and we have rights, and this need to be applied on us. A lot of people has been shot, killed, injured, but this is like, it's become part of our daily life. So if you don't sacrifice your time at least, then you will not go anywhere. With all the clashes happening today and yesterday and the week before in Palestine, all this demonstration against the Israeli, it's showing that how much we are now united and how much we are really like putting one main goal. Israel, des del seu punt de vista securitari, ha intentat, amb la creació del mur, mantenint els checkpoints, tot això hi va intentar una resolució del conflicte absolutament securitària, sense intentar resoldre de fons, el conflicte de fons, que justament el que està passant és el que va passar a Sud-àfrica als anys 60-70, quan Sud-àfrica va decidir crear els bantustans. És crear diferents zones on crear una autonomia més aviat de policia palestina controlant els propis palestins, que no una veritable sobirania, perquè són justament zones on no hi ha quasi ni recursos agraris, ni recursos aqüífers, ni cap tipus de recurs mineral o de qualsevol tipus. I aquestes són les zones que van quedar sota autoritat palestina. I a més, una de les coses que a Israel sempre li ha interessat és dividir entre Gaza, Cisjordània, Jerusalem, els palestins del 48 i inclús dins de Cisjordània, entre els dos grans bantustans, que serien per una banda al sud Hebron, Halil, Bethlehem, i al nord Ramallah, Nablus, Jenin. Like demolishing their houses, confiscating their land, arresting or killing. This is not something like pushing the people to run away out of Palestine. No, it's pushing people like to stay, because from experience, like we don't want to repeat the Nakba again. So this, I think, the only thing that Israel couldn't really take off the Palestinian, which is the existence. Perquè som molt conscients que, en realitat, la resistència més important és el fet de cada dia mantenir-te com a societat a passar de la situació que estan visquent, de tots els checkpoints, de l'ocupació, que et vinguin a les 5 del matí i et treguin els nens i te'ls detinguin i no sàpigues què passarà. Pues a passar de tot això, aixecar-te cada dia i intentar portar una vida normal, això és la resistència. Vosotros, sionistas, sois los terroristas! Vosotros, sionistas! In the last few days in Palestine, it's like the world, it's for the people, not for the politicians. So, like, most Palestinians now, they don't have any faith in all this political movement. So now they are taking over, like, at least for the last 3 weeks, it's the people who is speaking, not any political movement, or even not a liberation movement. Tant l'estratègia feta oficial de negociar no ha arribat enlloc. I per altra banda, la de Hamas d'intentar mantenir Gaza com un lloc de resistència després de tres guerres aniquiladores com les ha patit, més el setge brutal que està patint Gaza, la major part de la població a Gaza no està veient que això de moment els... O sigui, són conscients de que mantenen la resistència, però que això avanci cap a alguna cosa millor no. I justament és una de les causes, per mi, bàsiques de la situació que s'està patint aquestes setmanes, la desesperació de la gent. I amb això haurem de veure fins a quin punt han afectat o no la revolució, el que es parla de les revoltes àrabs o revolucions àrabs, justament per la mancança de lideratge dins de Fatah,
dins de les organitzacions de l'esquerra palestina i fins i tot dins de Hamas i l'islamisme més fort dins de Palestina. Llavors, aquesta mancança de lideratge i l'enfrontament entre Fatah i Hamas ha fet que aquesta nova gent, tots aquests joves que estan sortint, no se senten completament identificats ni amb Hamas ni amb Fatah. L'estavellament de les últimes setmanes justament són els fills d'Oslo. Són la generació que està lluitant en aquests moments als carrers a Cisjordània, però també a dins d'Israel. Aquests xavals que estan avui sortint en el carrer són tots nascuts després d'Oslo. Well, for me, Oslo Agreement like died before even born. As soon as we signed as a Palestinian on this agreement, that means we signed on our death. We lost more houses, we lost more land, we get surrounded by a wall, Israel is still like exiling people from their houses. They still like applying all this violation or practicing all this violation against the citizens. In Oslo, you are not allowed even to build your own economy. You know, a nation for 20 years, for the past 20 years, cannot build an independent economy. La mostra, aquella entente al qual es va arribar al 1990-1992 i que en realitat per no voler resoldre el conflicte des d'un punt de vista colonial, s'ha vist un altre cop com tot aquell procés va fracassar. El 2000-2001 va estavellar l'antifada de l'Aqsa i llavors al cap d'un temps ha tornat a estavellar. Just now what's happening in Palestine, it's approving and showing that this will be like a new, you know, a new starting for something can lead us to end this occupation. Netanyahu, like, so far he didn't know how to react with this. You know, so far the Palestinian not really doing something wrong, you know, like to give him excuse to start bombing Gaza, for example. So if these things will move on like this, I think we are on the right direction to end this occupation. Israel! Libertad por la Pabla Palestina. Libertad por el poble palestí. Libertad Israel. És un problema colonial i llavors si no mentre l'enfocament sigui només d'enfrontament entre dos pobles per un mateix territori, mai es podrà resoldre. No s'agafi aquest enfocament, que al mateix temps és el que agafa el BDS des del punt de vista de drets. O sigui, el BDS es defensa, l'argument del BDS és una cosa absolutament dels drets humans i d'igualtat de drets i de respecte del dret internacional al territori de Palestina i Israel. El BDS és un moviment que neix a la societat civil palestina a l'any 2005. S'hi sumen 175 organitzacions i tenen tres demandes molt clares. La primera és que es destrueixi el mur de l'apartheid i es torni a la frontera del 67. Bé, torni és un dir perquè no s'hi ha estat mai, de fet, a les fronteres del 67. El segon és que es doni el total respecte als drets de la ciutadania àrab que viu dins de Palestina perquè deixin de ser una ciutadania de segona i passin a tenir els mateixos drets que la ciutadania israeliana. I la tercera és que es respectin, es protegeixin i es promoguin els drets de les refugiades palestines que estan arreu del món i que es promogui, igual que com diu la resolució 194 de la ONU, que puguin tornar a les seves cases i propietats a la Palestina. Les sigles de BDS signifiquen boicot, desinversions i sancions i demana que es boicotegi, es desinverteixi i es sancioni a Israel fins que es compleixin aquests tres objectius. És molt important no boicotejar persones pel fet de ser israelianes, es podria caure en l'etiqueta de ser antisemites. El que es boicoteja sempre és quan hi ha un recolzament del govern israelià. There's some cooperation where really like people can benefit from them. They are the one who's trying to normalize your life with the occupation. With money you can buy people, you know. So this cooperation sometimes trying to do this. Like you will be busy with between the bank and between, you know, like trying to find a nice work or whatever, and then you will lose your interest in being like part of a struggle movement or even thinking about doing any political actions. This cooperation will not really offer you like
this money or this fund without a political statement. And this is something really dangerous for us. For example, USAID, they will fund you, but you have to give them a political statement that you approve that half of, or if it's not all, the Palestinian political movement, they are a terrorist movement. If you don't sign their document, then you will not get one penny.